El nou Centre d'Empreses del Berguedà, una iniciativa impulsada des del Consell Comarcal i la cooperativa Som Espectacles, ja dona suport a tres cooperatives, dues empreses formades per autònoms i una associació. En total, sis projectes que tenen la seva seu al mateix lloc. Entre les sis comparteixen l'assessorament empresarial, l'espai, el lloguer, la neteja, el local i els costos de la llum, telefonia i l'internet. Tot el surt al mes per 80 euros, un preu molt baix si el comparem amb el preu que han de pagar altres empreses que només amb el lloguer del local ja tenen que fer grans sacrificis per mantenir-se. Per Sergi Roca, president del Consell Comarcal, la crisi fa aguditzar els sentits i demostra que amb propostes com aquestes, administracions com el Consell Comarcal són útils pel territori. En aquest cas, per facilitar el camí als emprenedors, empresaris i autònoms que necessiten suport per posar en marxa els seus projectes. És un d'aquells dies que ve un veu com una administració, com el Consell Comarcal del Berguedà, doncs, és útil, i és útil doncs, per les famílies de la comarca, és útil en aquest cas doncs, empresaris i autònoms o gent que té una idea de negoci o simplement una associació que vol ajudar doncs, a famílies determinades. No? Si us en recordeu, quan vam constituir el Consell Comarcal, jo vaig dir que en aquesta legislatura el Consell Comarcal doncs, havia de dirigir la seva acció en favor dels ajuntaments i molt especialment els ajuntaments petits, en favor de la gent i les famílies, i l'última tercera pota era la de la promoció econòmica a la comarca del Berguedà. No? I jo penso que aquest projecte que avui parlem aquí, del Centre d'Empreses del Berguedà, agafa aquestes dues potes. La pota de la gent i les famílies i també doncs, la pota de la promoció econòmica en general. El treball colze a colze entre la cooperativa i el Consell Comarcal és fonamental per poder tirar endavant amb propostes com aquesta, que funciona a través de sis empreses que donen actualment feina a 30 persones i facturen anualment uns 7 o 8 milions d'euros. Aquí a la comarca ens convenia molt començar a ser relacionals, començar a ser capaços de generar xarxa i de generar espais de trobada entre emprenedors, entre empreses i fins i tot també entre treballadors. I penso que això és fàcil dir-ho, però el valor que mou una mica o que pot fer possible tot això és la confiança entre les persones. I si això ha estat possible, ha estat gràcies a la confiança que han transmès des del Consell Comarcal, tant amb nosaltres com a cooperativa, com també, diguéssim, crec que amb el Jordi, doncs, per poder treballar. Hem treballat colze a colze tots dos des de fa ja un any i mig, i aquest jo crec que és el punt que la cosa està molt complicada i tampoc no fa falta ara que d'aquí en sortirem, però és un punt que crec que és fonamental generar confiança i que tinguem confiança entre nosaltres, entre els berguedans i berguedanes, per ser capaços de generar projectes de manera conjunta. El projecte ja s'ha consolidat i en molt poc temps, fins al punt que ja no tenen més espai. Ara caldrà buscar ajudes i subvencions per fer possible que s'adecuïn altres espais al mateix lloc on està ubicat el centre. Si aquestes subvencions es poden trobar, es podria donar cobertura a altres propostes que ara han quedat fora del projecte per manca d'espai i també millorar aspectes com l'acompanyament a les empreses o la millora del web. El Centre d'Empreses que gestiona la cooperativa Som Espectacles i el Consell Comarcal es poden trobar dissenyadors gràfics, una il·lustradora, la distribució de productes ecològics, una agència de producció d'esdeveniments i una associació, tots sota el mateix paraigües i amb les mateixes despeses.